Bueno, jo us demanaré que imagineu un món perfecte, un món ideal, on tots ens comuniquem estupendament. Imagineu que naixem amb un xip incorporat que ja inclou les actituds bàsiques de les habilitats socials i que això fa que tinguem unes relacions estupendes i que tots siguem molt correctes. Doncs a la feina no hi hauria estrès, no ens discutiríem. Imagineu-vos no discutir mai amb els vostres adolescents. Això ja és més difícil d'imaginar, no? Però no hi hauria mai paraules fora de lloc, tothom ens comunicaríem bé. Us ho imagineu? Doncs no cal, perquè la veritat, si fos així, no tindríem opció a aprendre, no tindríem opció a millorar, a encoratjar algú que millorés, no existiria. I bueno, el tema és que quan estem nerviosos, quan ens enfadem o quan ens bloquegem, què és el que està en joc? Què apareixen? Les nostres emocions, no? I això és el que ens fa humans. I és més, apareix també un altre aspecte, que és el com avaluem les nostres emocions. Bé, m'explico. Després de temps de pensar que l'única manera de millorar era fer un aprenentatge de com gestionar les emocions de manera eficaç, i de fet això és així, i així és com m'he treballat amb els meus clients, doncs un dia vaig descobrir que hi ha un altre aspecte molt important, que és el com interpretem les emocions i com interpretem el que ens passa. És un aspecte primordial per poder fer un bon aprenentatge, és el que s'ha de treballar per poder aprendre la veritat. L'enfado, la culpa, la vergonya, la por al fracàs, totes aquestes emocions, com les interpretem? I més, com creiem que les interpreten els altres? Doncs normalment pensem, això és una emoció negativa o és una emoció disfuncional. Doncs si tenim en compte que el com interpretem les nostres emocions està relacionat amb el nostre nivell de tolerància a la frustració, i resulta que la majoria de nosaltres aquest nivell el tenim justet, doncs què passa? Doncs que quan ens adonem que no som perfectes, ens frustrem en comptes de fer un esforç i decidir millorar alguna cosa. I bueno, en el moment en què ens passa això, també el que fem és que anem repetint aquest comportament per tal de demostrar-nos que ja estem bé així, que som perfectes així, en comptes de dir no cal, ja avancem i millorem i ja està. Doncs per això el primer pas és acceptar la nostra realitat, acceptar-nos a nosaltres mateixos, tal com som, i pensar que un pot fer alguna cosa amb aquesta realitat, si vol. I d'aquesta manera també augmentar el nostre nivell de tolerància a la frustració. El segon seria siguem més conscients del que pensem, de com pensem, del que ens diem a nosaltres mateixos i de com estem interpretant aquestes emocions que tenim i sobretot com les expliquem. Per què? Doncs perquè si en el moment en què tenim aquesta consciència, veurem que les nostres emocions també es van regulant més fàcilment i a la vegada també ens comuniquem millor, ens comunicarem d'una forma més natural. Perquè la comunicació no deixa de ser la combinació entre el que pensem i el que sentim. I a la fi i al cap és que som éssers socials i les relacions ens importen com ens comuniquem. I les relacions interpersonals és un dels aspectes claus del nostre benestar. Aleshores, per tant, com va decidir el meu client, siguem nosaltres mateixos, tal com som, sense frustrar-nos, i esforcem-nos en millorar. Canviem simplement allò que ens molesta una mica, construïm en comptes de destruir, perquè això sempre és molt més divertit que un món perfecte. Gràcies.